Bé, moltes gràcies per la invitació i tractaré de fer-ho el menys mal possible. Simplement jo, que soc fill de burgalesa i de valencià i que he viscut a València fins que Milán del Bosch va expel·lir-me d'ahir i després vaig aconseguir lograr tornar. Parlaré en castellà en el vostre permís, si no serà cosa de que reiré de risa per part de l'auditori. Però en tot cas ficaré algunes paraules en català valencià com prova de respecte i d'amor per aquesta formidable llengua. Bé, parece que se trata aquí de defender, de hacer frente a los que odian el nacionalismo y el soberanismo catalán, en fin. Bueno, por cierto, pido al moderador que cuando lleve 17 minutos me avise para acabar en 3 más como máximo. Yo, como en la mesa anterior realmente era formidable y realmente es que ya he hecho todo lo que había que decir casi, nos lo ha puesto difícil, decir cosas distintas, importantes, originales, nos lo ha puesto difícil. Yo voy a planteármelo, bueno, de una forma un tanto, vosotros juzgaréis, no sé si decir heterodoxa o, en fin, formularé preguntas, formularé cuestiones y procuraré hacer preguntas para que nos las respondamos y hacer reflexiones por si a alguien le interesa la funesta manía de pensar. A ver que no me olvido algunas de las cosas que he tomado ahora recientemente, me parece que no. Por ejemplo, ¿le hace falta a Cataluña un ejército? Pues yo también creo que no. Porque a bombas y aviones nos ganan. Nosotros nos ganamos a Seni, a Raó, a Dignitat y a muchas cosas, pero desde luego a puñetazo yo no me peleo con un cachas que mida 3 metros y sea campeón de lucha libre, ¿no? Y sí, aviones para Cataluña, aviones de guerra, pero si ese dinero hace falta para que la gente coma y tenga subsidio. Yo creo que no le hace falta un ejército a Cataluña, sino unas fuerzas de orden público, civiles, y lo menos militarizadas posibles. En fin, quizá haría falta un ejército para defenderse de Andorra, por ejemplo, pero para defenderse hipotéticamente de España, que tampoco ocurriría, llegarían las aguas al río por lo que se dirá. En fin, vamos a lo que llamamos políticas, defensa, seguridad. Política es un concepto amplio y con diversas acepciones. No sé si decir que es una palabra polisémica o polihermenéutica. La seguridad es el objetivo, y la defensa es el medio. En todo caso, seguridad, defensa, política son asuntos de enorme trascendencia y que merecen profundo análisis y reflexión. Lo intentaremos aquí una mica. En todo caso, no me entra en la cabeza, no veo un ataque, una guerra del Estado español al Estado catalán si llegara a consumarse la total independencia. No lo veo. No lo consentirían los grandes poderes que mandan en el mundo, y particularmente en Europa. No lo consentirían, quiero decir, USA, no lo consentiría la NATO, que llamamos OTAN, pero es NATO. Si lo intentase el Estado español, atacar militarmente a Cataluña, intentar ocuparla, los grandes poderes impondrían un alto al fuego. Ningún amo deja pelearse a sus criados. Esto es elemental. Desde luego, el Estado español tendría unas fuerzas de combate y un armamento mucho más poderoso, pero la cuestión no se resolvería con bombardeos de aviación y de cañones de tierra o cañones de barcos. El desenlace, la solución no sería militar, sería política, lo cual sería bueno para Cataluña. Con lo cual, bueno, pues que ladren, que cabalgamos. Como escribiera ya hace medio siglo el mariscal de campo Montgomery, vizconde de El Alamein, la guerra no es cuestión privativa de los soldados. A lo largo de la historia siempre ha afectado la guerra a la vida civil. Y en los tiempos modernos, la suprema dirección de la guerra ha venido a ser incumbencia de los políticos, que son civiles y no soldados. No son marinos tampoco ni aviadores profesionales, decía Montgomery. Así que, Monty, para los amigos. Así que un servidor, aunque he estudiado táctica, estrategia, armamento, etc., en academias militares de Zaragoza y Valladolid durante más de 4 años,
y luego me he especializado en carros de combate, o sea, tanques, entre otros cursos castrenses, que tiene que ver algo con castrado, no lo sé, de especialización. Entiendo, digo intelectualmente, de atributo no sé. Entiendo que mis 2 décadas hasta ahora de profesor de Derecho Constitucional y Ciencia Política, pues constituyen quizá mi principal bagaje para osar afrontar ante ustedes, davant de vosaltres, esta ponencia. Poco interés tendría, pienso, el que yo hiciese conjeturas sobre unas posibles Fuerzas Armadas catalanas, como que les expusiera que se ha dado, me puse a hablar de que se ha dado el nombre en los reglamentos de táctica, puede empezar, táctica para enfrentarse militarmente a un adversario, es el llamado arte de mover, disponer y emplear las tropas en el campo de batalla con orden, rapidez y recíproca protección, teniendo en cuenta la misión y la situación que a su vez depende del enemigo, de los medios propios y del terreno donde... No vengo a hablar de esto, ¿no? Esta no es la cuestión, ¿no? Aunque en parte sí, depende del enemigo, quién es, y, en fin, y del terreno. Bueno, pero creo que me entendéis. Yo hablo para inteligentes, les digo en clase, y no me entendéis, la culpa es vuestra. De modo que, seguridad. Vamos a ver si vamos colocando piezas de un rompecabezas para que el auditorio las va colocando y van ensamblándose casi solas. Necesidad para el hombre y para los grupos humanos. También palabra polisémica, de más de un significado. ¿Seguridad que da el derecho? No hablamos de esto en principio. La llamada seguridad jurídica del artículo 9.3 de la Constitución. 9 es el artículo que cierra y da cima al fundamental título preliminar de la Constitución. Seguridad física, material, corporal, si vis pacem para bellum, adagio que muestra la íntima relación entre seguridad y defensa. Si quieres la paz, prepárate para la guerra, para el conflicto. Bueno, pues sí, preparémonos, pero civilmente. No a ver quién tiene más cañones o más poderosos. En todo caso, anyway, que dicen los ingleses, no debe entenderse la seguridad solo como asunto de orden público, policial, militar, sino la seguridad es también una cuestión de paz y una cuestión de prevenir riesgos. Está enlazado con esos 2 puntos muy mucho. Y es también una cuestión de convencimiento, de convicción de sentirse seguro. Como sea, seguridad guarda no poca relación con lo jurídico. En todo caso, es una necesidad de primer orden directamente relacionada con el concepto de defensa, de protección de personas y protección de derechos. Cabe añadir, congruentemente con lo que decimos, que antes que una defensa armada parece más verosímil, en Cataluña, una defensa pasiva. No diría defensa civil, que es en caso de catástrofes, terremotos, diluvios. Defensa pasiva de Cataluña en que el pueblo mostrara que no se doblega ante la fuerza. Una defensa que no desdeñase la cibernética y las tecnologías avanzadas frente a posibles amenazas en áreas importantes, incluida la económica. En todo caso, hablar de defensa es hablar de decisiones y es hablar de acciones políticas. Y no olvidemos que declarar la guerra corresponde constitucionalmente a su majestad de los mares del sur, al rey, quiero decir, artículo 63.3 de la Constitución, previa autorización de las Cortes. Y podríamos hablar, si hay tiempo, de un posible estado de sitio, sin llegar, digamos, a la intervención y tal y cual, o lo decimos ya. El estado de sitio del artículo 116.4 de la Constitución es cuando, frente a un acto de fuerza contra la soberanía, la integridad territorial o el ordenamiento constitucional que no pueda resolverse por otros medios, entonces el gobierno propone el estado de sitio y lo decide el Congreso de Diputados, diciendo en qué ámbito territorial, con qué duración, con qué condiciones, y podrán suspenderse las garantías jurídicas del detenido. Cuidado, enseguida ya vamos, cuidado que esto ya salía también en la mesa anterior. Podrán suspenderse las garantías jurídicas del detenido, 17.3 de la Constitución, podrán suspenderse el informarle de sus derechos, podrán no informarse de los motivos de su detención, de su no obligación de declarar. Todo esto no hay que decírselo. Y nada de existencia de abogado. Esto es en estado de sitio, que es lo único que habría que temer, no que entraran con los tanques disparando. Pero no creo que lleguen al estado de sitio porque internacionalmente los titulares que saldrían en toda la prensa de Europa Occidental, incluso de Estados Unidos, caería el gobierno, creo yo. Salvo que aquí cometían el error de ir en plan muy violento y poniendo bombas y tal, lo cual los catalanes no es su sentido, no es el su sen, no es su camino, me parece a mí. En fin, seguridad, pues
todo esto de estado de sitio que decimos aquí, y al final yo cierro este parrafito de las notas que he ido tomando. Dios mío, cuánto hay de razón y cuánto de pasión y cuánto de intereses en todos estos asuntos. Pero ojo, que nos damos de bruces en el tema de las jornadas y en el de esta tabla con el binomio que debía ser matrimonio bien avenido, pero puede ser divorcio entre legalidad y legitimidad. Ejemplo elemental de legalidad no legítima, la legalidad franquista. No hace falta poner otro ejemplo. Pero la legitimidad es como decir, es como una hermana gemela de la justicia, por no decir de la simple honradez. O sea, que decir legitimidad es como decir justicia. Y digamos que un servidor modestamente sostiene que la Constitución vigente del 78, en algunos aspectos y artículos, es no legítima, por haber sido fraguada bajo ruido de sables, prisas, coacciones, etcétera, además de tener entre sus padres a personajes como Fraga, que en cualquier otro país europeo, occidental, hubiera estado en prisión, no como padre de la Constitución. En prisión y para décadas. Y eso porque soy opuesto a la pena de muerte. Como delincuente de lesa humanidad. Y también es insuficientemente legítima porque la Constitución vigente la hicieron unas Cortes no elegidas como constituyentes. Todos sabemos que esas Cortes no constituyentes fueron en aspectos clave para establecer una verdadera democracia avanzada, que lo exige casi líricamente el preámbulo de la Constitución en su 6º párrafo. España va a ser una democracia avanzada, el preámbulo. Pues en aspectos clave fueron un órgano, las Cortes, aquellas que hicieron la Constitución, un órgano de ejecución de decisiones tomadas fuera de esas Cortes, la Constitución. Por eso, al otorgarse poder constituyente, entre otras omisiones, no configuraron unas Cortes y en particular un Senado capaces de allanar el camino a una salida histórica, justa y democrática a la cuestión candente y pendiente, histórica, de Cataluña. Hablamos de legitimidad equiparándola en ciertos aspectos o en bastantes aspectos a justicia. Y justicia es el primerísimo eje, el primerísimo concepto que establece la Constitución española en su primera línea. Según mi modesto análisis, el semi-amenazador artículo 8 de la Constitución española vigente, según el cual el Ejército, la Marina y la Aviación tienen la misión de defender el ordenamiento constitucional, suena a perla tardofranquista. Suena a un medio apaño o avío para tratar de perpetuar no poco el ilegítimo cometido que el ejército franquista tenía según el artículo 37 de la Ley Orgánica del Estado, última de las 7 leyes fundamentales franco-fascistas y selladura de las mismas. Hablo de aquella ley de que muchos son pro-joves y no lo conocéis, pero aquella ley orgánica del Estado del 67 comenzaba diciendo: a lo largo de 6 lustros el Estado, nacido el 18 de julio del 36, ha realizado una honda labor de reconstrucción en todos los órdenes, bla, bla, bla. Y decía en el artículo 37, que citamos, antecedente directo, para mí, en mi opinión, del 8 actual, decía el 37 de entonces que las Fuerzas Armadas constituidas por los 3 ejércitos y por las fuerzas de orden público, que claro, hablamos de una dictadura, constituidas, las Fuerzas Armadas garantizan la defensa del orden institucional. La dialéctica entre legalidad de un lado y legitimidad o justicia de otro. Y no olvidemos que además, en su línea primera del preámbulo, la Constitución vigente vuelve a mencionar la justicia en su artículo primero, punto 1. Justicia junto a la libertad como valores superiores del ordenamiento jurídico. Y a esto me atengo. Por eso he dicho que la Constitución la considero ilegítima en algunos aspectos. En muchos, en particular en derechos fundamentales, chapó. La copió formidablemente bien de la alemana actual, no la de Hitler. En fin, no busquen, no encontrarán ustedes en el constitucionalismo europeo esta especie coartada para la custodia militar del orden constitucional o institucional civil. Esto es que Spain is different. En la cual coartada, no es de extrañar, se apoyó el filogolpista teniente general Mena, novato mío en Valladolid de la promoción siguiente, hijo entonces en Valladolid del alcalde de Palencia franquista. Se apoyó Mena, digo, el 6 de enero, Pascua Militar en Sevilla, pero hizo lo que Sanjurjo en el 32, que cuando se fue a sublevar contra la República el 10 de agosto, es que el estatuto catalán, bueno, pues entonces Mena resulta que hizo lo que Sanjurjo. Pues así hemos avanzado entre el 32 y cuando Mena en el 2006 soltó esto. ¿Llevo 5 o falta 5? Sí, en serio, claro. Como mucho. Bueno, bien,
Tengo aquí, quede para el coloquio, algunas palabras de un órgano por tierra, mar y aire, con artículos netamente franco-militarista fascistas. Esto es de este mismo mes, tierra, mar y aire. No es una revista oficial. Ya la revista oficial es Ejército, y al director lo han cesado también por un general Pontija, porque es un militarista franquista y analfabeto, claro, para decirlo de hecho. Esto lo han cesado. Estas cosas las han escrito otros que están en reserva, retirados. Bien, en fin, tenemos una Constitución hecha mucho más por políticos que por juristas expertos. Nos preguntamos hasta qué punto se hizo el Estado de las Autonomías para dar una salida controlada, vigilada a los nacionalismos catalán y vasco, desdibujándolos todo lo posible. A Tarradellas no lo recibieron el jefe del Estado y el del Gobierno por casualidad, antes de que existieran Constitución y Autonomía. Tenemos una Constitución que no han votado los menores de 52 o 53 años, que solo ha cambiado en el artículo 135 para gloria y lucro de los famosos mercados o engendros del gran capital depredador, y que tiene desatinos como autofundamentarse en la unidad patria. Una Constitución debe fundamentarse en la soberanía popular, en la voluntad de los ciudadanos. Tenemos una Constitución de la transición, de la mitificada y glorificada transición, yo la llamo transacción, que viene de transigir, que es consentir, transigir es consentir en parte con lo que no se cree justo, razonable o verdadero. Abrevio, salto párrafo. Todo lo citado llega hasta hoy con más o menos intensidad y afecta a la seguridad de Cataluña y de los catalanes, en cuanto unos y otros reivindican ser nación política y nación cultural. Pero ¿hay suficiente seguridad para Cataluña y los catalanes con esta Constitución? Ahí están estos militares que están diciendo estas cosas. Ahí está la palabra nacionalidades del artículo 2 que enfureció no poco a los militares y a los de AP, claro, y parece claro que la antidemocracia en demasiados mentes militares mantiene muchas inercias. Vamos a ver, me salto más cosas. La historia de España es la de una España, un Estado, una nación, un pueblo, un conjunto de pueblos, obviamente plurinacional. Deslicemos, si me permiten, unas pinceladas de historia catalana, claves en la seguridad, etc., entendiendo la catalanidad como un río que se nutre de afluentes de distintas procedencias y que abre los brazos a quienes vinieron de otras tierras. Quizá tiene razón, o parte de ella, Gramsci, cuando cree que la única filosofía es la historia en acto. Aquí también me acuerdo de Alberto Moncada afirmando que la historia de España ha sido un tejer y destejer de fronteras. Pero créanme, sin intención provocadora, que solo la libertad de separación hace posible una verdadera unión voluntaria y libre. Isaiah Berlin dice que los hombres libres prefieren ser mandados por miembros de su nación antes que estar bajo tutela, aunque sea benevolente, de género o grupo humano. En fin, ¿es España un país construido desde arriba, en función de la reconquista, la colonización de América, en vez de quehaceres, empeños, actividades agrícolas, comerciales, etcétera, como ha sido Cataluña en buena parte? ¿Tiene que ver, son antecedentes los catalanes sublevándose contra Juan II de Aragón, etcétera, las capitulaciones o concordia de Vilafranca del Penedès, en que Juan II admite que no puede entrar en Cataluña sin permiso de la Generalitat? En fin, aquí habría que hablar o citar Pau Claris. En fin, Cataluña se opuso a la unión de armas del conde duque de Olivares, bla, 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 bla. Pau Claris proclamó la república, luego lo hizo Figueras, Estanislao, luego Macià, luego Companys. Como se ve, el hecho diferencial de Cataluña es cuestión secular, de siglos. Esta reiterada cuestión de soberanía y autodeterminación no la encontramos en España más que en Cataluña y Euskadi. Pero el españolismo del raigambre castellanista no permitió que hubiera una constitución federal de la Segunda República, como querían catalanes y vascos, y volvió a ocurrir con la Constitución del 78, a la transición. En fin, terminemos ya, que nos pasamos, con algunas pequeñas malicias, por si sirven a ilustrar lo tratado, dejándome cosas en el tintero, mirando otros terrenos a campo. Por ejemplo, el campo futbolero. ¿Por qué el Barça es más que un club? La casualidad es el dios de los tontos. Decía nada menos que Federico el Grande, el mayor genio militar alemán, y ha habido muchos. Lo era todo. Amigo del Voltaire, poeta, músico, homosexual, una maravilla de tío. Y yo soy heterosexual, pero... Porque, sí, la casualidad es el dios de los tontos. Decíamos, ¿y por qué mira y cuida más su cantera el Barça que el Madrid? Tiene algo que ver. Pongan en relación unas cosas con otras. Cierro estas palabras manifestando mi análisis y convicción de que nada puede detener a la larga los procesos históricos, lo que es directamente aplicable a Cataluña. El derecho tiene que procurar que los procesos no sean violentos, porque probablemente los que detestan el catalanismo y a los catalanes desean que sean violentos. Nosotros creemos en la historia y
y en el derecho, en el SENI, no en la fuerza bruta. Bruta en castellano y en catalán, porque la violencia siempre es bruta, la violencia siempre es sucia. Moltes gràcies. O sea, que no. He oblidat abans comentar que també és comandant de cavalleria de la reserva i membre de la Unió Militar Democràtica, de la UND. Crec que és rellevant. Moltes gràcies. Passem al segon ponent, el senyor Miquel Sellarès. Bé, bona nit. Molt agraït al Centre d'Estudis de l'AS perquè crec que em fa fer una cosa, em fa fer tornar en el túnel del temps. Fa 35 anys començàvem a parlar en aquest país de la possibilitat d'una policia i per poc ens peguen a tots. Vull dir, era una societat que realment aquestes coses ni se les plantejaven. Recordo, i ho he dit en molts llibres, que el president Pujol, la primera vegada que li anem a plantejar la necessitat de crear una policia de Catalunya, em va fotre escales avall i em va dir que havia llegit masses tebeos de Roberto Alcázar i Pedrín. O el senyor Tarradellas, el president Tarradellas, que ens va dir a l'equip plural que tiràvem endavant això, que l'important era la Guàrdia Civil i que es quadrés. Vull dir, a partir d'aquí ha passat 35 anys i avui ha vingut un comissari i els ha explicat aquesta sòlida realitat, amb tots els defectes que pot tenir el nostre model policial, però una realitat amb 17.000 homes i dones que estan treballant professionalment al servei del país. O sigui que no hi ha res impossible. Jo, però, entraré en el que avui ens pregunten, perquè si no entraria aquí, faria una dissertació que estaríem fins a les 10 de la nit tots plegats. Necessitem un exèrcit català? La resposta és no és un assumpte prioritari del moment. Vull dir, nosaltres ara tenim coses prioritàries. És bo que en parlem, però avui tenim una crisi econòmica galopant, tenim una societat amb unes grans deficiències, tenim 850.000 aturats, tenim un problema social importantíssim i tenim un espoli econòmic impressionant que no ens pot plantejar res, perquè aquest espoli no és com a mi em va passar fa 35 anys, que una senyora em diu ara faran els Mossos d'Esquadra, això ens costarà calés. I jo li vaig contestar, i la policia? I la Guàrdia Civil? I l'exèrcit? Oh, això ho paga l'Estat, no ho paga vostè. Ho paga vostè. Vull dir que el nostre país és un país complicat i em permetran que vagi ràpid, però dir-los que Catalunya, les generacions que estan aquí representades, va perdre la guerra. Catalunya és, i va ser, i és encara, un país derrotat militarment, també. Vull dir això, i ocupat. Diguéssim, amb una mentalitat d'ocupació. Recordin que encara hi ha algun general que diu que deia que s'havia de bombardejar de tant en tant Montjuïc, etc. La policia i l'exèrcit, durant anys i anys i anys, ha sigut considerat l'enemic. Jo els hi posaré, per exemple, que no aquest que ha vingut avui, però algun comissari dels que mana avui la policia de Catalunya, doncs hi ha una gran responsabilitat. Jo vaig haver de parlar amb els seus pares, perquè vaig fer la primera, segona i tercera promoció de la policia de Catalunya, perquè els seus pares consideraven un sacrilegi que els seus fills es fessin policies. I si es deixin fer guàrdies civils o policies nacionals o de l'exèrcit, es deixin fotut fora de casa seva. Aquesta era la situació de fa 35 anys. No oblidin això. Era un país ocupat, un país que els seus fills de cap de les maneres havien de participar a l'exèrcit o a la policia. Ara tenim milers de nois i noies que es presenten per fer-se policies. Havíem perdut les èlites del país i amb això els importants comandaments de les nostres forces de seguretat i fins i tot de les nostres forces de defensa. No oblidem que hi havia fins i tot una acadèmia de defensa nacional a Catalunya. Jo vaig tenir l'oportunitat històrica de poder parlar amb dues persones que potser em van marcar el meu caràcter. Per un cantó o tres. Un cantó va ser el conseller Retolaza del País Basc, el primer que va crear l'Ertzaintza, però després amb una persona que era el coronel Escofet. El coronel Escofet em va explicar tota la transició. M'ho va explicar molt seriosament. I recordo hores i hores a París explicant-me per què no volia tornar i com havia anat tot el procés.
I després vaig conèixer un home que va fer potser l'únic grup armat, això de seriós entre nosaltres, entre cometes, que va ser Martínez Vendrell, que també era un militar català. Vull dir, aquesta gent era una gent absolutament derrotada. I el nostre país, i els nostres pares, i els pares meus, doncs ens van formar en que això de la policia, escolta tu, això de la policia, això de l'exèrcit, era una cosa. En qual nosaltres encara, en el nostre subconscient de tota la població, tenim això. Tenim això i és. I és veritat que fins i tot hi ha hagut algunes desenes, potser centenars de persones que han tingut, entre cometes, això de la vocació militar, perquè potser volien ser pilots d'avió, perquè potser volien portar un vaixell, perquè potser que han oblidat i se n'han anat i han traslladat. Avui hi ha coses que no se saben, però hi ha gent que està a l'exèrcit espanyol, vull dir, hi ha gent que està a la Legió Estrangera Francesa, hi ha gent fins i tot que té uns càrrecs importants a les forces d'autodefensa d'Israel, i hi ha gent que formen part del cos de marines dels Estats Units i que són com nosaltres. Sorpresa per molts de vostès, però esclar, a veure, tenim ecologistes, tenim pacifistes, tenim gais, tenim lesbianes i tenim gent que els agrada la qüestió militar. Què hi volen fer-hi? Vull dir, el país nostre és un país plural. I n'hi ha, i no cal que siguin feixistes, perquè, escolti'm, militars n'hi ha a Cuba, n'hi ha a Venezuela, n'hi ha a Rússia, n'hi ha als Estats Units, etc. Hi ha militars a tots els països del món. No n'hi ha cap que no. Vull dir, a partir d'aquí no n'hi ha cap, inclòs a Costa Rica. A Costa Rica hi ha exèrcit en aquests moments, hi ha Guàrdia Republicana amb missils antiaeris i missils contra carros. I a més 7.000 marines dels Estats Units que protegeixen Costa Rica. Això li vaig explicar al meu president de la Generalitat fa pocs dies, perquè posar l'exemple, si nosaltres portem 7.000 marines aquí dels Estats Units i un compromís entre el president de Costa Rica i el president dels Estats Units de que qualsevol atac contra Costa Rica serà un atac directe contra els Estats Units, potser ens en podem estalviar, no? Vull dir, ens podríem estalviar els sistemes de defensa. Nosaltres hem tingut, no ho hem d'oblidar, 40 anys de feixisme i d'opressió i de pèrdua del sentit d'estat. Els catalans havien perdut el sentit d'estat, no sabíem què cony és això de tenir sentit d'estat. Els espanyols amb això en tenen molt, tenen massa. Anem tenir una ruptura, una transició que de ruptura cap. Ruptura aquí no n'hi ha hagut, tingueu en compte. Després anem tenir uns catalans, Narcís Serra, Miquel Roca, Jordi Pujol, fa molts anys, no a partir dels 80, doncs que quan se'ls deia que tenien sentit d'estat, a què ens referien? A Espanya. Quan deien que l'Arzayus tenia sentit d'estat, segur que no es referien a Espanya. Però què va passar a aquells que ens deien que escolta tu, Sellarès, això la Guàrdia Civil, que formi la Guàrdia Civil, o, escolta, has llegit masses tebeos de Roberto Alcázar i Pedrín, el 23F. El 23F es van trobar, doncs, en calçotets o sense, i perdoni l'expressió, en el Palau de la Generalitat, uns quants amb 4 pistoletes i 4 bales, entre ells un imbècil com jo. Vull dir, i allà doncs se'n van adonar que, escolti'm, que està molt bé que vingués el López Bulla i oferís 200 bravos treballadors de comissiones obreres per defensar el Palau. Però què haguéssim pogut fer, dones de nosaltres? Morir-ne 200? I els 4 que portàvem el dodotis i la pistola, doncs, quedant-hi allà? Però per què va servir el 23F? Doncs el 23F va servir també per moltes coses. A més que hem de reconèixer tots plegats, em sembla, jo que he sigut un crític molt gran del president Pujol, que aquella nit el president Pujol va estar a l'altura de les circumstàncies. I això és una cosa que tots els que anem ser allà ho hem de poder dir amb força. Però va semblar perquè el xip dels nostres polítics, el xip de la nostra classe política va reaccionar i se n'ha donar compte que els pobles no poden anar amb pilotes. Vull dir, els pobles han de tenir uns mínims de seguretat. I a partir d'aquí jo crec que es va produir un canvi. Però què passava? Que hi havia tal distanciament, i que encara continua amb alguns aspectes i alguns defectes, entre la societat, la policia, els uniformes, etc., que és una cosa que no es canvia en 2 dies. I que les primeres promocions, diguéssim, miri, jo vaig fer una cosa que molta gent l'ha sorprès, i el meu llibre ho deixa molt clar. El Pujol, amb aquelles ganyotes que em va fer, quasi em fot fora del despatx, quan em va nomenar mi director general de seguretat, jo li vaig dir, sí, d'acord, em fa molta il·lusió, tot el que tu vulguis,
però jo vull posar un subdirector socialista i un subdirector comunista. Recordin vostès que el PSUC era la primera força política en aquells moments, era una força hegemònica, etc. Ostres, amb un Pujol amb majoria absoluta, com el Sellarès s'atreveix a plantejar-me que posi el Jaume Bosch i el Jaume Corbet, que ens ha deixat fa pocs dies per un càncer, doncs prengui la decisió aquesta. Perquè jo volia i desitjàvem tots plegats que aquesta policia l'acceptés tot el poble de Catalunya. I no podia ser ni la policia del PSUC, ni la policia del PSC, ni la policia de Convergència. Aquest va durar poc, la nostra aventura. Vam tenir aquell procònsol que es deia Ferran Cardenal, que ens perseguia, que deia que érem l'Arsaina, i etcètera. Després va acabar dirigint alguna cosa com el GAL i la Guàrdia Civil, o sigui que tots anem a veure com va acabar el senyor Ferran Cardenal. Però aquell model que nosaltres volíem, un model seriós, un model responsable, era el que per mi em semblava que havíem de fer, un model nacional de seguretat. I anem començar a treballar molt fortament, amb dificultats, que la nostra classe política admetés que aquest país, una policia era un fet normal, no podia ser que no... O sigui, què és allò? Que et trobaves que alguns alcaldes a la transició et deien, bueno, escolta, a l'hora de barallar-se després d'unes eleccions, escolta, jo vull urbanisme, jo vull això, jo vull l'altre. I quan deien, i la policia municipal? Doncs deien, coi, a qui ho donem això, la policia municipal, saps? I immediatament no tenim un exguàrdia civil, no tenim un policia nacional, perquè els catalans no servien per això. Érem uns bitxos raros, una gent diferent, es veu que en els nostres gens això no hi entrava. Això s'ha anat canviant, hem passat 35 anys, tenim un cos policial amb dificultats i amb problemes, però hem superat això. Però ara ve un moment que vostès m'han demanat, perquè no faig més, que necessitem un exèrcit català. Miri, jo diria que el nostre país és un país que primer ha de passar tot el que ha de passar. És a dir, ara ve una primera fase a la qual nosaltres el que no podem permetre és que aquesta senyora, des d'un edifici com aquí la delegada del govern, es dediqui a que tenim 17.000 policies sobre el territori i després, com us ha explicat molt diplomàticament el comissari, no sabem per què. Tenim 3.600 guàrdies civils i tenim 3.000 i pico de policies nacionals, que evidentment si queden algunes competències, que potser en 2.000 persones i no treballant gaire, doncs ho podrien cobrir i els altres ja m'explicaran què hi fan aquí. Quan els hi falten tants i tants, per exemple, l'altre dia s'explicava que a Madrid falten 870 places de la Policia Nacional i a nosaltres ens en envien 550 per no fotre res, o per dedicar-se a la informació més aquí a Catalunya. Per la qual cosa, quin és el pas primer? El pas realista, no es plantejar-nos ara si fotrem un exèrcit o no el farem, que en parlarem també si volen, sinó el que ens hem de plantejar és suplir els cossos i forces de seguretat de l'Estat de Catalunya, suplir la Guàrdia Civil, la Policia Nacional i assolir totes les seves competències que són en aquests moments les que encara els hi queden de ports, aeroports, control de fronteres, documentació explosiu, i no ens enganyem. Intel·ligència, que és el que ells fan, informació, que és el que ells fan, i que és el que treballen més, i és el que monitoritzen a la gent i treballen. A més, naturalment, del servei del CNI, que l'han triplicat almenys en efectius des de tota la qüestió aquesta de la transició nacional. Què necessitem, doncs? Substitució de la Guàrdia Civil i Policia Nacional. Necessitem que la policia de Catalunya entri en els organismes internacionals rapidíssimament i necessitem una altra cosa que potser no és primera fase crear una possibilitat de forces d'autodefensa, jo no li dic exèrcit, sinó el que sí que necessitem. Perquè això, miri, a la nostra bandera a vegades posem les 4 barres i posem l'estel. Jo a vegades la substitueixo per un lliri blanc, perquè anem amb un lliri blanc els catalans, aquella gent que anem amb el lliri blanc, tots disposats, amb vaselina preparada per si passa alguna cosa, vull dir, tots preparats, perquè el que no podem ser és allò que deia un bon amic meu, era ser imbècils, i a vegades som cregut que som imbècils, no? O sigui, la Soraya i els 30 nans de la Moncloa es pensen que poden fer el que els dona la gana. Per què? Perquè resulta que ataquen, expliquen amb els seus diaris que financen i tot el que nosaltres no responem. Nosaltres som tan bons nois que no tenim informació. Nosaltres què sabem?
Què sabem de les puergues que organitza Madrid? Què sabem de les despeses que organitza Madrid? Què sabem del que costa tota la infraestructura de l'Estat, de tota la corrupció que hi ha? Nosaltres no, anem amb el lliri a la mà. Nosaltres anem agafadets amb el lliri a la mà. Mentre ens monitoritzen, ens vigilen, ens controlen. I nosaltres, doncs, no som res. Què necessita el país? Miri, en el CNI hi ha una broma, que és el Servei d'Intel·ligència de l'Exèrcit, del govern, doncs hi ha una brometa que corren i diuen, oi, quan hi ha un home que té 60 i pico d'anys, i diuen, vostè què fa? Vostè jubila o se va con botín? Per què? Perquè nosaltres el que no hem entès, els catalans encara, o entès la Caixa, o entès Repsol, o entès el Banc de Sabadell, etc. I és que les grans empreses, avui no hi ha un govern, les grans empreses el que tenen és un servei de, diguem-ne, per no fer allò d'intel·ligència, que els agafa el tremolor de cames als nostres polítics, doncs el que en diem de prevenció, un servei de risc, que és la paraula adequada que s'utilitza, per veure els riscos que té el nostre país. El que no podem anar és dir, tirem endavant un procés cap a no sé què, l'autodeterminació, i quins riscos correm? I quins plans tenim previstos? Està molt bé que plantegi ara el nostre govern i els nostres entorns intel·lectuals, algun document que ha sortit, que nosaltres hi hem participat, a l'elaboració estructures d'estat. Sí, però sense candideses, perquè l'Estat, i no toca a mi, però molt ràpidament, jo crec que no tenen el que es quedarien al marge de la societat europea, la possibilitat d'intervenció. O sigui, aquelles intervencions clàssiques, militars, etc., jo vull creure, necessito creure, que no ho faran. No ens enviaran la Guàrdia Civil a ocupar el Palau de la Generalitat, no agafaran el president Mas i el fotran a la presó, perquè, mira, no faria ni campanya electoral, trauria majoria absoluta, i aquesta vegada per molt, i ells ho saben, però sí que faran la guerra bruta. La Soraya als 30 anys i tota una sèrie de gent la farà. Vull dir, per la qual nosaltres el que no pot ser, el que no podem seguir amb l'imbecilitat aquesta, és de nosaltres no tenir, i això sí que s'ha de crear si és que es vol treballar, nosaltres hem de tenir, diguem-li, serveis d'intel·ligència, diguem-li serveis, per dir-ho de l'empresa, no es posin nerviosos quan sentin això, qualsevol gran empresa ho té, el servei de risc. El que no pot ser és que els nostres polítics vagin com van. Després, molt bé, si nosaltres ens plantegem, mira, dos polítics que jo m'estimo molt, sobretot, evidentment, en Junqueras, perquè jo estic en aquesta línia, doncs han dit dues equivocacions que jo ho dic des de l'estimació el que diuen. No podem jugar amb el tema de la defensa. Ni podem dir el que ha dit el Junqueras des del respecte, que posarem un parell de Mossos amb bazuques, perquè això no és seriós. Ni podem dir, sense saber què passa realment, que no tindrem exèrcit i que farem el mateix que a Costa Rica. Perquè almenys hem de saber què passa a Costa Rica. Vull dir, per la qual, com a mínim, hem de saber. O no podem dir, com a vegades s'ha dit, i també ho han dit dels entorns de Convergència i Unió, és que nosaltres serem un país neutral. Vostès saben que els països neutrals d'Europa són potser els que gasten el doble del pressupost militar que té l'estat espanyol en aquests moments? Parlin de l'exèrcit suís, parlin de l'exèrcit suec. Escolti'm, és ridícul el pressupost militar de l'estat espanyol al costat d'aquests pressupostos que tenen i els exèrcits que tenen organitzats. Vull dir, per la qual tot això hem d'anar molt en sèrio i jo crec que no és hora encara de parlar-ne, els dic sincerament. És hora de simplement entendre si podrem tenir consciència de defensa. Jo els dic als nostres polítics quan algú m'ho pregunta, mira, vosaltres què coi heu de dir en aquests moments? Primer, que Catalunya té una gran vocació, perquè la té més centres per la pau per quilòmetre quadrat que qualsevol país del món. Vull dir, per la qual té una manifestació, unes manifestacions contra la guerra impressionants, una joventut que s'ha generat en aquest marc, per la qual això no ho considero un aspecte negatiu, sinó positiu. Però, a la vegada, nosaltres, si realment assolim la llibertat nacional, haurem d'entrar en el concert de les nacions. I haurem d'entrar en el concert de les aliances europees, el que vulgui dir. I allà, doncs nosaltres no podem dir, escolti, nosaltres som la floreta del món. Una floreta que no farem... Nosaltres, escolti, l'1,5 o l'1,6 o l'1,7 o el que sigui del nostre pressupost, en vez de dedicar-lo a temes de militar, d'autodefensa, ho dedicarem a l'escola. Doncs diran, bueno, escolti'm,
ja s'ho faran, no? Perquè, escolti'm, inclús Luxemburgo té soldats a Afganistan en aquests moments, o l'operació Atalanta, doncs a fer això, per la qual alguna cosa s'haurà de fer. Però penso que és una cosa que ve després i que caldrà parlar-la molt seriosament i que caldrà fer un pas, igual que tenim tots els centres per la pau del món, tots concentrats a Catalunya, potser seria bo també que en alguna de les 12 universitats catalanes es fes el que fan tots els països del món i té tota Espanya, totes les universitats, que és que hi hagués alguna càtedra, diguéssim, que tractés el tema de la defensa de la seguretat des d'un aspecte de defensa dels ciutadans, defensa democràtica del país, etc. Per la qual jo el que proposo és això, la creació de dos nivells. Primer, una creació d'un centre, no perquè sigui el mateix nom nostre, d'un centre d'estudis estratègics que estudi les necessitats de defensa nacional del nostre país, en sèrio, sense demagògies ni dels militaristes, ni dels pacifistes, ni dels altres, sinó en sèrio, quines seran les necessitats que nosaltres tindrem, i després que això també hem de pensar una cosa, i aquesta simplement la deixo aquí. Si realment hi ha un procés de negociació amb l'Estat, i es produeix aquest procés de negociació amb l'Estat, ara diran vostès, aquest sí que s'està fent, perdonin l'expressió, una palla intel·lectual. Home, escolti'm, si ens diuen que tenim 100.000 milions de dèficit i que hem de pagar no sé quina quantitat, també tindrem actius, no? Perquè, esclar, hi ha alguna cosa que ens toca en això, no? Vull dir, per la qual cosa jo crec que ara és molt precipitat plantejar això. Jo soc partidari que Catalunya tingui una independència, jo soc independentista, jo he sigut des dels 18 anys, però una cosa és ser independentista al segle XIX, al segle XX, i ara estem al segle XXI. I al segle XXI haurem de ser prou persones amb capacitat i dialèctica o capacitat de generar un país nou, un país diferent i adaptat. I a més amb allò que ha dit alguns companys, que permeti que si cas la nostra participació en la possible defensa del món occidental, sigui, per exemple, des de les noves tecnologies, des de tota una sèrie de coses que s'hi pot participar, des de la informació, des de moltes... No cal que sigui estrictament el que hem viscut i hem cregut i hem vist que era un exèrcit tradicional. Però algun sistema de defensa haurem de tenir, algun sistema d'autodefensa, jo diria més això, algunes forces d'autodefensa haurem de tenir per alguns punts concrets. Per exemple, tindrem dues obligacions i acabo. Una obligació és la garantia de la seguretat de les costes i de l'espai aeri, si no ja no hi ha llibertat. Vull dir que aquestes dues coses, això s'ha de garantir, i amb un cos civil és molt difícil, per la qual alguna cosa s'haurà de fer, no sé exactament, però estem tan lluny encara d'això que em sembla que tenim altres problemes més que a solucionar i arreglar, com és el nostre model de seguretat pública, que li hem de donar la volta amb algunes coses i hem de ser durs i transigents en que sigui un dels models més avançats del món i més rígids en algunes coses. Gràcies. Doncs gràcies. Que dins el marc occidental, dins el marc europeu, doncs nosaltres hauríem d'assumir les responsabilitats que ens donguessin. O sigui, encara no he vist cap país dels que forma part de la Unió Europea que hagi dit, escolti, jo no. Vull dir, això, ni de la Unió Europea ni de cap país del món, perquè m'explicaran quin país del món no té unes forces d'autodefensa. Sí, sí, però en el seu moment i no és prioritari. I OTAN i UEO, que també és la pregunta sobre la taula, entenc per el marc occidental també. Aquesta és la seva resposta? A veure, el de l'OTAN és discutible, però avui per avui no hi ha altra sortida. Que OTAN i UE és el mateix. I a més, la impotència dels europeus a ser capaços, que sempre hem sigut anti-yanquis tots plegats, però som anti-yanquis. Però a la Primera Guerra Mundial ens venen a salvar, a la Segona ens venen a salvar i a morir per nosaltres, i no tenim ni els pebrots de solucionar l'assumpte de Iugoslàvia que han de venir ells. Doncs per així potser que alguna vegada els europeus siguin capaços de solucionar els nostres problemes. Doncs bé, passem al tercer ponent, el senyor Tomàs Gisbert. Jo, en primer lloc, com que potser també m'he sentit una miqueta al·ludit amb allò del lliri a la mà, jo crec que hi ha una qüestió que diu el professor Vicenç Martínez Guzmán, d'allà de Castelló, de la càtedra UNESCO, que és qui són els utòpics i qui són els realistes. La línia més dura de que ha parlat que les relacions internacionals es basen en la força, realment a què ens han portat? En un món ple de guerres, amb un segle XX supersagnant i un segle XXI que ha començat igual, desgraciadament. Llavors, jo crec que aquí cal qüestionar qui és utòpic i qui és realista.
Ell també ho diu, nosaltres tenim competències i hem de saber fer les paus. I aquesta, vull dir, saber fer les paus és la garantia de tenir pau. Jo crec que aquesta és la primera qüestió. Tenim competències i jo crec que aquí també hi ha una cosa molt positiva. És la declaració que es va fer abans de l'11 de setembre, l'Assemblea Nacional Catalana, que va assumir els plantejaments que molts pacifistes li van fer, de que aquest procés, si tira endavant, s'ha d'arribar per processos no violents i pacífics. Perquè també ho hem vist històricament que la no violència és el que ha portat a paus duradores. Jo crec que aquesta seria la primera cosa. Després jo reprendria una miqueta una part del que s'ha parlat abans, les amenaces. Jo crec que hem vist que Catalunya no té cap amenaça militar avui dia. Totes les amenaces que té són no militars. I d'altra banda, són amenaces que no tenen passaport. Estan per sobre de les fronteres. Són amenaces que cal respondre d'una manera compartida. Jo crec que aquí tenim la sida, tenim el canvi climàtic, tenim el crim organitzat, que també hauríem de parlar molt del crim organitzat, la seva imbricació plena dins de l'economia real. Com podem parlar de combatre el crim organitzat quan estem permetent paradisos fiscals, quan estem permetent la corrupció, quan estem permetent tot l'espoli, no únicament fiscal, perquè abans estàvem parlant amb el policia i jo sí, a mi m'estan fotent la cartera en aquest moment, però no me l'estan fotent al metro, no m'estan fotent amb els impostos, me l'estan fotent amb el DOC i amb el butlletí oficial de l'Estat quan surten decrets que parlen de la sanitat, l'educació, etc. Aquí ens estan fotent la cartera, no? Bé, llavors jo crec que hi ha una qüestió, o sigui, els pacifistes tenim unes conviccions, i tenim unes conviccions i unes certeses que ens venen inclús de la Guerra Freda, no? A la Guerra Freda vam veure una sèrie de coses que jo crec que continuen sent vàlides avui, i que són vàlides per Catalunya i són vàlides, com també ho hem estat parlant, per una defensa a l'estat espanyol o per una defensa europea o per una pau internacional. Quines són? Que les armes no donen seguretat, no donen seguretat. Les armes el que fan, inclús ho hem vist, socaven aquesta seguretat. Preguntem-li si no amb els grecs, no? D'on ve la manca de sobirania que tenen en aquests moments? Doncs bona part ve de totes les armes que els va vendre Alemanya amb crèdits baratos. I aquí és on ha tingut el socavament d'això. No donen seguretat perquè també hi ha una altra qüestió. Avui patim una militarització tremenda. Vull dir, ens pensàvem que amb el final de la Guerra Freda s'acabaria la militarització, que hi hauria un dividend de la pau, i no ha estat així. Ja el president Clinton, nord-americà, va començar un rearmament que ens ha portat a les guerres actuals. Bé, la militarització és el que porta, abans ho assenyalava molt bé el Pere Rossinyol, el complex militar industrial, les dinàmiques de guerra, i estem amb un militarisme que és cert, avui aquest militarisme no el porten tant els militars, que sí que evidentment el comandant Pitar que ens ha recordat de com volen intervenir en la política, però això avui són fets residuals, el militarisme l'estan portant els polítics. Les relacions internacionals s'estan portant per la via militarista de l'agressió internacional i tot això. Aleshores, clar, nosaltres què és el que pensem? Que aquestes armes no donen seguretat. Segona, la seguretat no es pot plantejar en un àmbit nacional, s'ha de plantejar en àmbits superiors al nacional. I després una altra qüestió, que és tota la manera que s'ha afrontat la seguretat la considerem totalment inadequada i que és o dues coses, o bé utòpica perquè no ha aconseguit aquesta seguretat, o bé perquè no ha anat a defensar i assegurar el que querria realment assegurar. És a dir, avui les polítiques militaristes, per exemple, de l'OTAN i també de la Unió Europea, què estan defensant? Estan defensant un statu quo. Pensem que avui el 75% de la despesa militar mundial la fan 10 països, que l'OTAN té el 66% de la despesa militar mundial. Vull dir que aquí a Europa tenim tants soldats com els xinesos. Tenim, em sembla que és 3 vegades menys de població, no? A què respon tota aquesta força militar? Amb un repartiment desigual. I jo crec que això és el que els catalans hem de contribuir a canviar i que no podem acceptar. Aleshores, si parlem de... Llavors,
La seguretat, exèrcit, jo crec que ja he respost la pregunta. De totes maneres, sí que per la seguretat hi ha una qüestió molt important. Què és? Què és més important? Un governament democràtic i una societat civil plena, perquè el que ens garanteix la sobirania, què és? Doncs manifestacions com les de l'11 de setembre, la mobilització popular. Això és el que ens garanteix la sobirania de les persones. L'atonia sí que permet qualsevol pèrdua de sobirania. Llavors, clar, hem de veure que això és el realment important. Després, amenaces, sí que en tenim amenaces. Abans han sortit moltes amenaces policials. Jo crec que potser no ho hem afrontat militarment, però què passa? Que associem seguretat i defensa a la porra o al fusell. I jo crec que hem de canviar aquest xip, no? Què tenim? Doncs, evidentment, un perill que hi ha molt gran és la militarització global. L'any 86 vam estar al risc d'una guerra nuclear per un accident. És a dir, l'existència, que continuen existint bombes nuclears, això és un risc per la nostra seguretat. Hem de fer polítiques de desarmament, polítiques fortes i de no proliferació. Això és el que hem de continuar. Quina altra qüestió hi ha? Competència pels recursos. Doncs, evidentment, aquí això és un problema. Penseu en totes les guerres d'Orient Mitjà. Aquí hi ha tot el tema del petroli i a l'estret de... allà al Pèrsic, allà passa el 30% de la producció petrolera mundial. Però hi ha dues maneres d'afrontar la competència pels recursos, com el tema del problema de l'energia. Una és apostar per energies de control, per energia nuclear, que Fukushima ha fet refredar una miqueta a l'entusiasme, perquè ja no tenen vergonya de dins-ho, però estratègies de control, estratègies de petroli o estratègies, com nosaltres plantegem, d'energies renovables. Per què? Perquè aquí hi ha dos paradigmes a l'hora d'afrontar les amenaces. Un paradigma de control i un paradigma de seguretat real de les persones. Canvi climàtic. Doncs escolta'm, Nova York van tenir el canvi ara fa 4 dies. Això és una amenaça real. També és una amenaça real que si augmenta el canvi climàtic hi haurà poblacions que hi haurà desplaçaments massius, no es podrà viure a la costa. Què s'està fent per això? No s'està fent res, no? No s'estan afrontant polítiques. Què ens plantegen? Energia nuclear associada a control i a militarització. Què plantegem nosaltres? Energies renovables. Un altre tema que jo crec que és molt important. Estem parlant de conflictes, hem parlat abans de terrorisme, però aquí hi ha una qüestió que és bastant important. Un dels problemes fonamentals que tenim és el model que ens ha portat la globalització, que ha generat uns pols tant a nivell mundial com a dins de cada país molt rics, han augmentat les diferències d'una manera brutal i creat marginalització. Doncs naturalment la marginalització no es vol quedar marginada. Abans, per exemple, m'ha fet una miqueta de gràcia quan ha sortit, el PP ha parlat del risc de la pobresa com una amenaça. El senyor Mosso d'Esquadra l'ha entès, no. Si a sobre els pobres no roben. Doncs clar, ja ho sabem que els pobres no roben, però el risc és la gent que es queda sense poder menjar. Aquesta gent no té seguretat, és amb aquesta gent que li hem de donar seguretat, no? No tenir-los controlats perquè no robin, perquè aquest no és el problema. Hem d'anar a evitar això. A nivell mundial, Catalunya ha de fer una política en aquest sentit, no? I el terrorisme, parlem també de terrorisme, i clar, primer estem parlant d'una forma de lluita o de guerra, i clar, què parlem nosaltres de diàleg polític? Què fan de diàleg polític? Clar, el que plantegen no és solucionar el que ha donat origen a això. S'ha parlat del tema de l'islamisme radical, però amb l'islamisme radical pensem també tot el que ha portat la modernització amb els països àrabs, la corrupció, el trencament que hi ha hagut, i tornem una altra vegada als efectes de la globalització. Doncs evidentment que aquests processos poden generar coses com l'islamisme radical. Doncs clar que sí, no? Vull dir, o què va passar a Argèlia mateix, no? Ens preocupa molt Argèlia, però què es va fer quan va haver-hi un cop d'estat al 91, no? Què va fer la Unió Europea contra això? Doncs evidentment va donar suport a tota la banda del partit de França, per dir-ho d'alguna forma, que va portar tot un conflicte amb milers de morts, no sé si es parla entre 100 i 150.000 morts. Vull dir, això aquí a les portes de, a l'altra riba del Mediterrani, del nostre Mediterrani.
Bé, llavors jo crec que aquí el que és clar és que hem d'anar amb un altre model. Hem d'anar amb un altre model i Catalunya, i Espanya i el món ha d'anar amb un altre model de seguretat perquè no podem sostenir aquest model de seguretat. No anem enlloc, no? Vull dir, anem una cosa absolutament injusta, no? I què ha de ser el model de seguretat? Primera, qui està al centre de la seguretat? Les persones, no els estats. Els estats ens ha portat a l'interès de l'estatus quo. Les persones són les que pateixen inseguretats que cal sofrir. Llavors nosaltres, en aquest sentit, tota la política que es va determinar de seguretat humana l'any 94 del Programa de Nacions Unides pel Desenvolupament el considerem molt encertat, perquè hem de securitzar a les persones amb les necessitats que tenen. I bàsicament això que diu, que les persones han de viure lliures de temor, però també lliures de necessitat. I llavors les amenaces que patim les persones, que és amenaces econòmiques, no tenir recursos per viure's, alimentària, no tenir recursos per menjar, perdre la sobirania, sanitàries, mediambientals, personals també, evidentment, la violència física que podem patir, comunitària, també en parla, i seguretat comunitària què vol dir? El fet de malmetre les identitats comunes que pugui haver i també la seguretat política, tenir garanties democràtiques. Això que avui també a Catalunya estem patint, vull dir, aquesta manca, a Catalunya i també a la resta de l'estat espanyol, de garanties democràtiques que permetin que es facin polítiques decidides pels ciutadans, que això és el que no estem tenint.